Diuen que el Penyaldi fa, ahir li confessa al Montgó. Des de fa un grapat de segles la Itàlia és el meu amor. Vull que em guardes el secret, que ningú es pugui enterar. Tu ja saps que el Montcabrer discret la vol festejar. Però la serra de Bèrnia, com que s'han mig ho escoltar, i envia les seues àguiles a contar-ho en sa llenya. Al castell de Guadalet també ha arribat el rebot, i en saber-ho el Puig Campana pregona festa major. La notícia de les noces als peixos fa trontollar, mentre dofins i gavines s'ajunten en un abraç. Una collina nerviosa tabarca s'acosta i a l'illa tremolosa li va dir que guarda mà. La primera lluna plena ho ha escampat per Castelló i les illes colombretes estan fent una cançó. Penya golosa, gelosa, els ha dit als pelegrins que preparen els seus cants i que es posen en camí. Avui la serra d'Espadà li ha preguntat al Garbí que estàs prop de València, saps qui faran de padrí. La serra de les Agulles va sonar els seus penyals mentre toca la dolçaina la muntanyeta del Sal. La Murta i el Sant Sofí en veu baixa han comentat. La Itana poca vergonya, el Montcabrer s'ha deixat. El Benica de Llautiu al Montcabrer li ha xerrat. La serra de Mariola fa dies que està plorant. El Montcabrer generós a tots ens ha fet canviar. Jo faré de testimoni i enhorabona al penyal. La Font Roja raja alegre canta l'aigua del Pou Clar i les runes de Montesa al Carroig han informat. A l'ermita de Santa Anna la boda es celebrarà. Segaria serà padrina i el padrí formal. En sentir tan gran desori la Itana s'avergonyir i a dalt de la carrasqueta va tombar els febles fills. Somriu també Mariola i oblidant-se del seu plor. Diu que li dura a la nòvia una corona de flor. La mà promet estar quieta, les ones aplaudiran i avui a la Mediterrània serà nit de festa gran.
Ara pot dir, Rafa. Qui volia això? No, Coca-Cola, si después estimarlo, no te va a quedar, ¿eh? Pues no me digas. La B. A la i la B. Què és l'Alba? Pobla n'hi ha un vell, en la Pobla n'hi ha un vell, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellana. 3 voltes només va anar el tio Canya a València, primer quan va entrar en quintes i en casar-se amb sa femella. La tercera va jurar de no tornar a xafar-la, que un home que ve del poble ningú fa baixar la cara. 7 vegades va fer cua, 7 vegades va fer cua, en presentar uns papers per no saber expressar-se, per no saber expressar-se en llengua de foraster. Aguantar totes les burles, les paraules agrejades, i a la Pobla va tornar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. Tio Canya, tinc un fill, tio Canya, tinc un fill, que li diuen tio Canya, porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellana. Recorda el tio Canya quan varen portar-lo a escola, 7 anys la cara ben neta, ulls ja oberts, camisa nova, però molt més blau i els ulls el xiquet del tio Canya quan va sentir aquell mestre parlant de manera estranya. Cada dia que passava, anava engullint els bucles, per por a que el senyor mestre li farà alguna pregunta. Aguantar càstigs i renyes sense gosar d'obrir la boca, i l'escola va odiar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, et farà fum la teulada. Cròniques del carrer diuen, d'uns nets que té el tio Canya, que són metges a València, professors i gent letrats.
cara. Quan a estiu venen al poble visiten el tio Canya i el pobre vell se'ls escolta parlant llengua castellana. Però cròniques més noves s'expliquen que el tio Canya ja compta amb els nens molt joves que alegren la seua cara. Mai parlen en castellà, mai parlen en castellà, com han de pres els pares, sinó com la gent del poble, sinó com la gent del poble, la llengua del tio Canya. Reviscola, tio Canya, amb gaiatos si et fa falta, que a València has de tornar. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, perquè avui tens encara. Tio Canya, no tens les claus de ta casa, posa-li un forrellat nou, perquè avui tens encara. Mira, pues estos també són del paro, que també pots. Mira, que no me encontré yo, con si no saberá. Espera. Vale, Dios, Pepe. Vídeo, ¿y estas dos de qué son? Esta plena. ¿Qué? Mira, una que hace plena y no sé de qué. Arre de él. Jo anava a dir que jo venia d'allà per Carril i que podia venir. Va, no puc per que fins a volta. Perquè tu de volta. Eso, ya la tens, ya. Vale, levántate y anda. Después te van a retratar con un... Ara estem ben parits. Ara sí que estem ben parits ja. Mira, mira.